Bé, doncs bon dia. Bon dia, gràcies a tothom per vindre. Inaugurem avui aquesta exposició que esperem que pugui visitar-la bastanta gent. Jo vull disculpar primer que res que m'acaba de trucar el regidor de Cultura d'aquí de Tortosa, que venia en representació de l'Ajuntament i que m'ha comentat que s'ha fet dolent, té Covid i no pot vindre. Llavors, a partir d'aquí, agrair a totes les persones que heu vingut. Suposem que hi haurà molta més gent que després vindrà a veure l'exposició, però ens va fer goig convidar de manera més personal, diguéssim, a institucions o persones determinades que trobàvem que gaudirien de la visita comentada que després podem fer. Jo també volia sobretot agrair a Xavier Moral, que és el cap de servei de l'aranès i de la llengua de signes del Departament de Política Lingüística, de la Secretaria de Política Lingüística, i també a Farriol Massip, que és col·laborador extern de la Secretaria de Política Lingüística, Institut Ramon Muntaner, la Biblioteca Marcel·lí Domingo, el Centre de Normalització Lingüística, treballadors de la casa, tota la gent que heu pogut vindre. El col·lectiu d'Arts al Forn és el que ens permet que la sessió sigui gravada i així després la podrem recuperar. I volia també comentar-vos que avui tenim una persona nova a la plantilla, Cinta Horta, que comença en atenció al públic aquí i a partir d'ara la veureu regularment. Jo només comentar-vos així molt per damunt que l'exposició és una exposició organitzada per la Secretaria de Política Lingüística en dos formats. Un format és en plafons de fusta que itinera, però diguéssim que fa com de llançadora per a que l'altre format, que és en lones, pugui itinerar per molts més llocs. Aquí a Terres de l'Ebre ja ha estat a l'Institut Cristòfol Despuig i a la Mare de Déu de la Candelera, si no m'equivoco, potser potser en algun lloc més, i a partir d'ara itinerarà per molts altres llocs. Agraeixo també a Rosana, que és la persona que se'n cuida de la gestió, diguéssim, de la itinerància, i estem molt interessats en que l'exposició itinere per biblioteques, ajuntaments, entitats, però també per centres educatius, perquè és una molt bona ocasió per fer difusió del coneixement de l'aranès, de l'occità en general. És un moment on la llengua està al centre del debat i val la pena parlar-ne en tots els sentits, diguéssim, i millorar-ne el coneixement. Aquí als serveis territorials estarà fins al dia 29 d'abril
Després, concretament, ja ho tenen demanat la Ràpita, Amposta, la Sénia i suposem que molts altres llocs. Els objectius de l'exposició ja vos ho comentaran, sobretot és fer difusió i donar a conèixer la realitat de l'aranès, però també contextualitzar-lo dins de la realitat lingüística i cultural de l'occità i situar-lo dins del marc general de Catalunya, del que n'és llengua oficial, des del punt de vista històric, cultural, social. Això se fa de manera divulgativa, explicant la història i el reconeixement que ha hagut de la llengua, el marc legal de protecció i l'espai cultural i humà en què se desenvolupa, l'espai físic i humà en què es desenvolupa. Sobretot se vol presentar com una llengua viva quan se n'ha fet la difusió, es diu així, per a que pugui afrontar els nous reptes de la societat en la que ens trobem, on la immigració és una realitat molt gran, el tema de la globalització, les tecnologies de la comunicació i de la informació. Jo destacaria que és una exposició, quan l'he estat mirant, molt ben fonamentada i també molt ben adaptada al format divulgatiu. Això és molt important per a la difusió del coneixement, aquestes dues fases. Continguts ja us ho explicaran en català i en aranès, i també hi ha fulls de sala en castellà, francès i anglès per a que tothom hi pugui accedir. I res més, jo agrair als organitzadors l'oportunitat, al comissariat per la seva professionalitat i per l'oportunitat avui de poder-nos fer la visita en aranès, que això són coses que no sempre tens ocasió i les gaudeixes moltíssim. Esperem que poguéssim fer-ho un altre dia i d'esta manera hi hagi més gent que hi tingui accés, o inclús que ho poguéssim combinar en alguna visita escolar o d'algun col·lectiu concret que puguen desplaçar-se als matins. I bé, jo suposo que a tots el que ens portarà aquesta exposició és a reflexionar sobre la diversitat, la bonica diversitat de les llengües, en aquest cas concret de l'occità, que és llengua oficial al Principat, ja ho comentàvem, i que està repartit entre l'estat espanyol, el francès i l'italià, i que el parlen 3 milions de persones. Trobo que això se n'ha de fer molta difusió, perquè a vegades quan no estàs molt vinculat en aquests ambients o quan no hi penses, caviles que són coses residuals, dic la paraula què vull dir, diguéssim, quan en realitat d'això no en tenen res, i al mateix temps ens ajuda a reflexionar sobre la diversitat del català, que nosaltres sí que la vivim, en aquest cas la vivim cada dia, i que bé, tots sabem que avui en dia, torno a dir-ho, el català està al centre del debat, l'occità també, i és necessari que tothom ens conscienciem de mantenir vives les llengües i d'arribar a grans consensos, que ara aquesta paraula moltes vegades costa d'utilitzar-la perquè ens costa molt d'arribar-hi, al voltant de la seva protecció i del seu ús. Moltes gràcies, i ens faran la visita guiada en aranès, i llavors serà quan realment entrarem dins del contingut de l'exposició. Moltes gràcies. Molt bon dia. Gràcies per recollir-nos avui a Tortosa i la seu dels Serveis Territorials de les Terres de l'Ebre. Aquesta és una exposició sobre que el mateix títol, ho voldria remarcar, és l'aranès, l'occità de Catalunya. L'occità, sabeu, és una de les llengües romàniques, com el català, com el castellà, l'italià, el francès, etc. Però hi ha unes particularitats, una de les quals és que una part d'aquest territori, això ho veurem ara amb un altre plafó, és que una part d'aquesta llengua, de la llengua occitana, està dintre de l'espai administratiu i polític de Catalunya des del 1313. Després ens hi tornarem a referir a aquesta data amb un panell que hi ha amb una mica de cronologia històrica. Aquí, en el començament, nosaltres aquesta exposició la vam produir l'any 2019, era l'any que en aquell moment fèiem l'any Robert Lafont, per això hi ha aquest logotip aquí baix a la dreta. Aquest logotip en els plafons enrotllables no hi és, però aquí sí. I bé, i aleshores vam tenir molt clar
una cosa, que l'havíem de fer bilingüe, en aranès i en català, amb la prioritat per l'aranès. Per això veieu que primer està l'aranès, després ve el català, i tots els textos estan a l'esquerra en aranès, a la dreta en català. Avui aquesta exposició m'acompanya en Ferriol Massip, que també és un col·laborador nostre, de política lingüística. De fet, quan vam produir l'exposició, ell estava treballant amb nosaltres a la mateixa secretaria i bé, vam viure tot el procés d'elaboració de contingut de tots aquests panells, dels quals una remarca que la faré ara, tot el contingut el teniu a l'opuscle. Vull dir que si agafeu l'opuscle, teniu tot el que hi ha en cada plafó, ho teniu en l'opuscle. Era exposició... Per tant, que si alguna cosa no queda prou clara, després podeu arribar a casa, al sofà, i entre zàping i zàping i canviant de cadena, podeu fer una ullada i mirar-ho. Bé, us deia que aquesta exposició la vam produir el 2019, la vam produir en format bilingüe, la vam produir en dos formats, com ja s'ha dit abans, en format de fusta, que és aquest, en 3 dimensions, també amb enrotllables, perquè els enrotllables és veritat que ens permet molta més mobilitat i molta més itinerància, que és el que volíem fer. Malauradament, això van començar el 2019, érem a Girona la primera setmana, l'11 de març de 2020, estàvem a Girona amb aquesta mateixa exposició. 2 dies després ja ens van confinar per la Covid i hem estat 2 anys amb un parèntesi que ara tornem a reobrir, però diguéssim que hauríem fet moltes més coses. Ara ens situem cronològicament com si estiguéssim al març o l'abril del 2020. I bé, en Ferriol, ell us farà les seves intervencions, anirem combinant, sempre ho hem fet així, i ell farà les seves intervencions, ell les farà en aranès. D'aquesta manera, a més de veure-ho escrit, també podeu sentir. Ell no és aranès, no fem passar una cosa pel que no és, ell no és aranès, ell és de Barcelona ciutat, del barri del Polvorí, a Montjuïc exactament, però té un domini de l'aranès i també d'altres parlars occitans, com el gascó en general, la llengua d'Ossià. De fet, ens havíem plantejat si fer la visita comentada amb aranès ell i jo en llengua d'Ossià, però farem català i en aranès, i per tant, ara ja sí que començarem amb el primer plafó i amb el mapa. Dieu abans de començar, l'exposició és creadors, la neta d'Usta. Vaig veure que aquests triangles s'hagin d'evocar les muntanyes dels Pirineus i també la letra A d'Aran, doncs és com jo alegoria a això que se va presentar. Dieu, ja podem passar als altiplafos. Bé, aquest és el primer plafó i el que fa és oferir aquest mapa, que és aquest context, que és l'espai territorial de la llengua occitana. Això és el que comunament també es diu l'espai occità. És un espai molt gran que veieu que va des de l'Atlàntic fins als Alps i fins al Pirineu. La famosa frase de Frederic Mistral que deia des Alps al Pirineu, doncs és això. Veieu que hi ha una part de l'occità que està aquí, que és dintre del que actualment és això se'n diuen les balados occitanos, són 13 valls occitanes dels Alps que estan actualment administrativament dintre del que és la regió del Piemont, dintre de l'estat italià. També hi ha l'estat de Mònaco, tothom pensa en Mònaco sempre amb el casino, els milionaris, les carreres de Fórmula 1, però Mònaco té una particularitat, que Mònaco és bilingüe originàriament. D'una banda parlen... Ligur i de l'altra occità. Exacte, ligur i occità. Bé, i aleshores tenim tot aquest gran espai, aquí el massís central, aquí tenim el Pirineu, i aquests són els grans parlars, que són els 6 grans parlars occitans. Tenim el biberolpenc, el provençal, l'albernyat, el llemosí, el llenguadocià i el gascó. I aquí tenim el que és la Vall d'Aran. Veieu aquí que hi ha també a baix de tot, a la Calàbria italiana, hi ha un poble que és la Gàrdia. La Gàrdia és un enclau occitanòfon al sud d'Itàlia,
Bé, és una particularitat històrica perquè al segle XV, em sembla que era, o el XVI, van voler repoblar el sud d'Itàlia i van trobar gent que venia de les valls occitanes d'aquí, del Piemont. Concretament eren valdesos, de la religió valdesa, i van anar cap allà i això fa que la Garriga és com una mena de l'Alguer, però per la llengua occitana. Tot i que actualment és un occità ja molt fortament influenciat per l'italià i pel calabrès i per tant ja la intercomprensió amb la resta de parles occitans és pràcticament molt baixa. Però bé, en tot aquest espai, aquí és on tenim la Vall d'Aran. La Vall d'Aran, per proximitat, veieu, de fet, estrictament, els lingüistes dirien que és un subdialecte del gran dialecte gascó. I bé, i aquí tenim aquest espai, aquest espai és això del que és l'estat francès, representa més o menys un terç del que és l'estat francès. I l'espai occità és un espai que seria gairebé més del doble, gairebé el triple del que seria l'espai del domini lingüístic català, del que serien els països catalans, que serien d'aquí fins aquí. És a dir, que si agafeu això ja veieu que és un territori immens. I bé, l'espai occità és un territori força gran, per contra, la Val d'Aran és un territori força petit. Força petit. És un territori singular perquè justament amb impacte és destacat en Catalunya des del segle... 1313. En 1313 se signa més. És destacat ja des del Tractat d'Emparança en segle X o XI. Del segle XIII. És un territori on encara, a diferència de la resta de l'espai occità, on la transmissió generacional és força perduda, en Aran hi ha encara un territori que la llengua hi viua, que la transmissió generacional se parla de pares a ells. Més, avui un problema i és que a Val dels 1.000 habitants entre el 40 o el 36% són nascuts a Val d'Aran. La majoritat de la població és de Dehora. És un territori que viu del turisme, bàsicament del turisme. Actualment la soleta on d'ingressi de la Val d'Aran és el turisme. Que avui en blu, des de 2003 en què a 2018 la població aranesa, que cada viatge són menys. Del temps que la població de la resta de Catalunya entre un 23 o un 20% i la població de la resta de l'estat o de l'estranger ell era que augmenta cada viatge més. Clar, mantenir viu la llengua quan la població originària del país és tan baixa, costa. I ell dilleu el que porta més a la situació lingüística que ho hem a l'hora d'ara en la Val d'Aran. Podem passar a l'altre panel? Està bé. L'aranès hi ha diverses variantes del dialecte gascú, concretament del gascú pirinenc. Gascú de muntanya. El gascú de muntanya. Parlar gascú se diferencia dels autiparlars occitans? Me comprenés, no? Parlar gascú se diferencia dels autiparlars occitans. La característica d'illeu més frapanta és que la F inicial desapareix. I en lloc de dir de formatge que se dit en els autidialectes occitans, en gascú s'ha dit hurmatge o urmatge en el cas d'Aran. També desapareix la N intervocàlica. Quan els autiparlars occitans diuen l'uno, en gascú hi ha l'ua. Això és força important. I això, aquestes característiques, i aquesta i alguna més, són característiques que provenen de la influència del substrat basc. La influència de fonètica basca. És el basc que també en castellà, allò de la farina, que en castellà passa a harina, això és d'influència basca. I això també, aquesta influència també arriba al gallec i al portuguès. Doncs bé, tot el gascó, de fet, Gascunya, alguns en deien, en documents històrics en deien Bascònia. Gascunya ve de Guascònia. Bascònia. Diguéssim, els que coneixen la història de basca,
posen com a màxima difusió del basc i dels parlants bascos fins al Pirineu, fins a Andorra i fins a Bordeus. Vull dir que tot el que és aquell mapa que hem vist que era de color groc, històricament havia estat un territori on convivien basc i occità. I d'aquí aquestes característiques. De les característiques del dialecte gascun, era aranès i gascun pirenenc. El gascun pirenenc és diferent de la resta del gascun, substitut més que més per article. En occità en general l'article lu, la, més en gascú pirenenc l'article se perd, n'hi ha que dir en segle XII, n'hi ha que dir en segle XV, d'una manera o d'altra, l'article se perd i s'agarra demostratiu com a article. Donc és d'aquest ve et i d'aquera ve era. Exacte. És a dir, l'article actualment en els Pirineus, l'article no és lu, la, com en els altiparles occitans, més et o se comença per vocau, era. I l'article plural, tots temps és. Tots temps és. El consell, l'aranès, era cançó, els animals, les escoles. Això en llengua d'occità o altres parles occitans seria el consell, l'aranès, la cançó, l'ús animals i les escoles. Bé, i aquí tot aquest conjunt són aquelles coses que gràficament i visualment de seguida podem reconèixer el que és el gascó i especialment l'aranès. Quan en català seria gallina, en occità referencial seria galina, galino, en gascú garia, perquè era ena intervocàlica també desapareix. També cau, i per tant aquí tenim dos fenòmens. Garia. Garia. Que clar, que de garia, la primera vegada que veus garia i entendre que és gallina, bueno, a tau mos queda una paraula com a finestro, que en gascú ve iestra. Era F i H. Era ena intervocàlica desapareix, de finestro i estra. Clar, de finestra català a la finestro occitana, a iestra. Bé, dos fenòmens més. Aquest també, aquesta pendètica i reforçament de l'R també és influència del basc. Aquí tenim a roda, però riu també és a riu, no? I rebrembà és a rebrembà, i bé, és un altre fenomen típic del basc. I una altra característica del gascó, que també la comparteix amb el provençal, que és la velarització de la L final. És a dir, sal, sau, hospital, hospitau, general, generau, si aneu a l'Aran veureu consell, generau, d'Aran. Veieu, castet és una paraula força paradigmàtica en identificar tots els dialectes de la llengua occitana. En gascú hi castet, en llengua d'occità hi castell, en provençau casteu, en nord d'occità l'emusí auvergnat és xasteu, i de xasteu ja hem el primer pas en francès xató. Podem passar a donar? Espera, finalment aquí, això és una qüestió gràfica, que és la doble L o la L palatal, que és LH, la N palatal és NH i després la xeix nostra que escriuen SH. Per tant, caixa, castanya, illa. Bé, això és un fenomen que LH i NH que també el podeu trobar en portuguès. Aquestes grafies, perquè són d'origen occità. És la influència dels trobadors provençals, que va arribar també fins a l'oest peninsular i, diguéssim, allà també es va mantenir. La població originàriament aranesa de la Val d'Aran és a l'entorn del 30%, i veiem que segons les darreres enquestes d'usatges lingüístics, hi ha un 21% que parlen aranès com a llengua inicial. Per contra, hi ha un 21% de persones que parlen l'occità com a llengua inicial, més hi ha gairebé un 25% que senten l'aranès o l'occità com a llengua pròpia. Vol dir que hi ha més persones que senten l'aranès com a llengua pròpia que no que la parlen. Vol dir que hi ha gent que diu no era llengua més que s'identifica tant era. Això és un indicador que hi ha una presa de consciència o una sorta d'amor a la llengua o d'identificació amb la llengua. Ja és un bon indicador de la recuperació. I, d'empús, que la parlen habitualment en menys del 20%, que és una xifra força baixa, més
se veden a nivell de parlar-le, de comprenir-le, d'escriure-le o de desconeixences, vedem que coneixences bàsiques, tant d'una 29 anys com de 30 a 44, de 45 a 64 o els més grans de 65, era majoritat, ho comprenen i també la saben parlar, llegir i escriure. I els que més ne saben són els escolars, els que van a escola o els que van a l'institut. Això que vull dir que en el moment que la immersió funcionava, funcionava. Bueno, i funciona encara. Que funciona encara. Bé, a això hi hem d'afegir un fenomen. Veieu que és una situació sociolingüística molt precària, molt al límit, però hi ha dos elements claus que permeten, diguéssim, l'optimisme que es pot, diguéssim, millorar i recuperar, ja ho veurem fins on, i per tant mantenir viva encara la llengua occitana a l'Aran, és en aquest cas l'aranès. Un és aquest creixement de les competències que hem vist, per tant l'escola funciona, dona els seus resultats, i un altre que és el que hem vist abans, que és que la transmissió generacional, és a dir, la fidelitat a la llengua es manté. Encara que estem parlant d'un 20% o d'un 30% màxim, es manté la transmissió generacional. El 20% que parla la llengua Sills. Exacte. No s'ha trencat la transmissió generacional. Malauradament, això en altres parles occitans no succeeix, depèn de la zona. Si anem al Rouergue, per exemple, encara es manté, o altres zones del Bearn també es manté, però si anem a Provença, aquí la cosa està més fumuda. I encara un altre element que ara explicava en Ferriol que permet aquest cert optimisme és aquest fenomen del que se'n diu de llengua d'identificació. Quan tens més gent que s'identifica amb la llengua que no pas la parla, vol dir que tens una franja de població que està, entre cometes, fent un pas cap a la llengua. Potser no la parlarà, però la valora positivament, i per tant això vol dir que potser en el seu entorn familiar i en els seus fills aquesta llengua s'incorpori. És a dir, que encara que sigui a molt petita escala, l'aranès encara manté una certa capacitat d'atracció i d'incorporar nous parlants. Cosa que, malauradament, amb altres parlars, el que us deia ara fa un moment, depèn de la zona, no és tan evident. Bé, dintre d'un espai petit, perquè fer una política lingüística només per una població de 10.000 habitants i mantenir aquesta situació, doncs això, si m'ho permeteu, és un petit miracle. La política lingüística en un espai de 10.000 habitants que dieu 2.000 parlen la llengua. 2.000 parlen la llengua, esclar. Això encara complica més els càlculs. Perquè aquí no ho posem, però d'aquesta població que són gairebé el 50% que venen de la resta de l'Estat i de la resta del món, de l'estranger, és majoritàriament una població flotant, que ve pel sector serveis, de l'esquí i de la indústria hotelera. I turisme de sasú. Exacte, és estacional i per tant és una població que a més amb poques capacitats d'integrar-se, perquè clar, venen, estaran un any, 2, 3 i marxen. I es va renovant, és molt flotant. En canvi, sí que tenim que el 20% de població d'origen de Catalunya és estable, i també s'ha de dir, que aquí no ho vam posar, perquè clar, no pots posar-ho tot en els panells, però ara quan ho expliquem sí que ho podem fer, que és que la població aranesa d'origen català és una població molt en favor de l'aranès. D'alguna manera traslladen l'actitud lingüística i el valor de la llengua també a l'Aran i per tant a vegades ens trobem que ja són més aranesistes alguns catalans afincats a l'Aran que algun aranès. Bé, això també ens hi trobem. I ara hauríem de seguir per la història. Aquí. Història que ens explicarà què és un país de llengua, cultura i tradició occitana en Catalunya. En Catalunya, bé. La cosa ve de final del segle XII i del segle XIII, estem en plena edat mitjana, l'Aran està al mig del Pirineu, podríem dir que literalment, si agafem d'est a oest, està al centre, però a més, entre nord i sud també està al mig. Aleshores, els aranesos, històricament, sempre van estar, dit amb carinyo, que ningú no s'enfadi, però jugant una mica, ara cap aquí, ara cap allà, amunt i avall. Bé,
Aquí només hi ha una data, que és el Tractat d'Emparança, el 1175, però al segle XIII hi ha les Lies i Patxeries, que és un altre tractat, i van fent tractats a dalt i a baix, segons com els hi convenia. Vull dir que, d'alguna manera, la relació de l'Aran amb la resta de Catalunya no comença directament al 1313, sinó que ja ve de 120 o 130 anys, de que ara sí, ara no, ara vaig, ara vinc, fins que finalment... També s'haurien canviat a Maria de Montpeller per Aral d'Aran, també el comte de Bigorra, el rei Pei, haurien canviat. Jo te doni Maria de Montpeller, tu me das a Val d'Aran. Clar, a més, aquestes coses de la política d'aleshores. Uns es casaven aquí, els comtes d'aquí es casaven amb els d'allà, els comtes de Foix, i aleshores surten aquestes coses. La Vall d'Aran, un altre fenomen pirinenc, és Andorra. És aquestes coses que Andorra, entre els comtes de Foix i els bisbes de la Seu i els comtes de Barcelona, entre l'un per l'altre, doncs bé, Andorra s'ha preservat com un estat, diguéssim, sobirà i independent. El cas de la Vall d'Aran, que també forma part d'aquestes dinàmiques de l'època, de que ara amunt, ara avall vaig pactant i no sé què, segons qui és el comte i qui és el comte de Pallars i segons qui sigui. Bé, finalment arribem al 1313. El 1313 és la data, diguéssim, marcant, perquè l'agost del 1313 és quan els aranesos, ja després de tants anys, diuen no, fan una opció, diuen se'n van a veure el rei, se'n van al palau del castell de la Suda, a Lleida, allà al turó de la Seu Vella, només queda la Seu Vella, del palau reial queden quatre runes, van anar allà i, diguéssim, el que en vocabulari de l'època s'infeuden del comte de Barcelona, del comte de Barcelona i rei d'Aragó. S'infeuden d'ells i diuen no, nosaltres passem a dependre de vosaltres. I aleshores fan un pacte que és aquest d'aquí petit, que es veu que és un pergamí, que és Era Querimònia, on es recullen els privilegis. Ens infeudem del comte de Barcelona a canvi de protecció, de que ens puguem governar i a canvi de pagar uns impostos a la Casa Reial, el famós Galin Reial, que era un impost simbòlic, que era una mesura d'urment de peperan per família. Era un impost molt petit. Era petit perquè el rei també, en defendre a Val d'Aran no hi podia, a Val d'Aran no hi ha accessible. Des de la península Ibèrica, en Val d'Aran, la primera carretera s'ha que anava en 1940. No, abans, per portar Alfons XIII. Als anys 20, per portar Alfons XIII. El port de la Bonanova. I d'empujar aquest túnel més abans era completament inaccessible. S'hi podia accedir en estiu d'en matxos o a peu, però si no, un que se podia accedir per França. Donc el rei dava un impost força simbòlic i uns privilegis i unes institucions d'autogovern que ja li conviegen, al rei li anaven bé. Clar, al rei li anaven bé. Però bé, el Galin Reial és una mesura de blat, de gra de blat, de fusta, que l'Aran no és territori de blat, no sé d'on el deurien treure, però bé... De Comenge. Deurien anar al Comenges o al Cosarans a buscar el blat per poder pagar l'impost. I a partir d'aquí és quan, diguéssim, del 1313, de l'agost del 1313, és quan ja podem dir que hi ha aquesta vinculació, diguéssim, administrativa i política de l'Aran amb Catalunya. I a partir és quan comença una història compartida. En els privilegis de la Querimònia, el rei els permet mantenir el seu govern. El seu govern, en podem dir autogovern, que és el Consell General d'Aran. I per tant, el Consell General d'Aran, fins al que passem del 1313 al 1834, els aranesos mantenen el seu govern, és a dir, el Consell General d'Aran, fins al 1834. No ho toca el decret de nova planta. El decret de nova planta no toca el govern d'Aran. Les institucions d'Aran continuen de funcionar. El que sí que passa és que el rei Borbó envia un corregidor en documentar hi ha report de tot el que sé. I aquest text, les ordinacions, i gràcies a aquest text que sabem com funcionava el Consell General d'Aran, com funcionava aquella institució que demorec viuen que a 1934. Per tant, des del 1714, 120 anys més, és a dir, quan Catalunya assoleix la Generalitat el 1714,
el Consell General d'Aran perdura fins al 1834, 120 anys més. I aleshores s'aboleix perquè ve la divisió provincial de Javier de Burgos de l'any 33, i amb la divisió provincial doncs el govern de Madrid aboleix el Consell General, diu esto se incluye en la província de Lérida i ja està. I Santes Pasques. I Santes Pasques, no? Bé, aquest fet i el que vindrà després és el que ha fet que la història de la llengua occitana a l'Aran sigui tan diferent de la resta de l'espai occità. Mentre que la resta de l'espai occità ja al 1500, al començament del 1500, el rei Francesc I fa l'edicte de Villiers-Cotterêts que prohibeix l'ús de l'occità. Clar, als aranesos aquesta prohibició no els afecta. És a dir, tota la persecució, prohibició, menysteniment de la llengua popular, de la llengua occitana a l'espai occità, que succeeix bàsicament del que actualment en diem l'estat francès, doncs clar, això a la Vall d'Aran, com que ells estaven infeudats amb el comte de Barcelona i el rei d'Aragó, doncs ni Villiers-Cotterêts, ni les lleis franceses, ni la Revolució Francesa, Era soleta causa que canvia a causa de la història francesa, ell que després de canviament per departaments que imposa la Revolució Francesa, era Val d'Aran de mure sense bisbe. I aquí, quan demura força temps sense bisbe, i fins final demanen la integració al bisbat d'Urgell. Correcte, perquè aquí no està exposat, però... En tot aquest temps, i aquí, quan se comencen a veure que la majoritat de catalanismes que arriben en aranès són paraules de Gleisa. Hi ha un petit període del període napoleònic en què sabeu que Catalunya va ser annexionada a l'imperi napoleònic, i que la primera divisió provincial de Catalunya la va fer Napoleó, no va ser Javier de Burgos, eren els departaments del Ter, de Montserrat, del Segre i Boques de l'Ebre. I a la Val d'Aran eren departaments d'Alta Garona. Quan van fer aquesta divisió provincial van incorporar la Vall d'Aran, això deurien ser 4 o 5 anys, un període no gaire més, dintre del departament de l'Alta Garona, que és el departament actual, que la capital és Tolosa de Llenguadoc. Bé, però tret d'aquest episodi hi ha algun altre, també d'anades i vingudes d'escaramusses militars, diguéssim, l'Aran sempre ha estat... 17 invasions franceses ha patit, 17, comptades. Per exemple, Napoleó destruït tots els castets de la Val d'Aran, ja no hi ha cap de castet, Napoleó les ha destruït tots, perquè els aranesos no se poguessin defendre més dels atacs francesos. I encara ara França reivindica, França era obsessionat a les fronteres naturals, encara ara la Val d'Aran és un territori reivindicat com a francès. Perquè geogràficament és on neix el riu, on neix la Garona neix al Pla de Beret, i és un dels principals rius d'Occitània que desemboca a Bordeus. Bé, a partir d'aquí ja fem un salt cronològic important, el 1864, entrem en el segle XIX, han perdut les institucions de govern, però és a finals del segle XIX, amb el període de la Renaixença, amb mossèn Cintos Verdaguer, Rubiós Balaguer, etc., els gaiters del Llobregat, etc., que aquí hi ha una fotografia d'un personatge que és mossèn Josep Condó Sambeat, que tothom fa l'acudit fàcil d'això de ser mossèn i dir-se Condó, avui dia als escolars els hi fa gràcia. Ell un nom força casco, Condó. Però és un nom molt típic occità, de fet, la paraula del preservatiu Condó és una paraula occitana, que calia reivindicar. Bé, doncs mossèn Condó, que era aranès, ell havia estat al seminari, s'havia format al seminari de la Seu d'Urgell, ell havia estat a Barcelona, havia estat col·laborador del Centre Excursionista de Catalunya, per tant, es va impregnar de tot aquell moviment de la Renaixença i de la reivindicació per la llengua, i ell, clar, veient tot el que es feia per la llengua catalana, ell va pensar, home, doncs això, escolta'm, és que jo no parlo català, allà parlem diferent, i per tant ell va començar, és el primer escriptor que tenim aranès de la història que comença a escriure poemes. Ell és discípul de Verdaguer, més coneix
a un felibre de tot el moviment de la Renaixença literària occitana, coneix a Sarrieu, Connecta. i ara veig quan arrencunde de que això que parlen a Val d'Aran, això que parlen els felibres, això que parlen els occitans, és la mateixa llengua, i ella aquí quan decidís de començar a escriure he de reivindicar la llengua de la Val d'Aran com a llengua literària. Correcte. Sarrieu, que has esmentat, que és Bernat Sarrieu, era bibliotecari, era un dels occitanistes, i aquest senyor anava a estiuejar a Banyeres de Luixón. I si mireu el mapa, doncs... Hi ha Can Madeix de la Val d'Aran, era Val és al costat mateix. Si això és la Vall d'Aran, hi ha el port del Portillon, que surt de Bossós. D'Aran, d'això pots anar a Portillon o pots anar a peu, també de Val és un xinyalet i canvis de Val. Va fer una cosa tan simple com de dir, vaig a l'altra banda de la muntanya i es va trobar amb el senyor Bernat Sarrieu. I a partir d'aquí, doncs, diguéssim que tenim l'inici de la Renaixença aranesa, amb mossèn Josep Condó. Hi ha aquesta i una altra fotografia, només hi ha dues fotografies d'ell. Malauradament, amb mossèn Condó, ell va morir jove, crec que no va arribar als 50 anys, i per tant queda, bé, deixa la seva obra, no és només de poesia, també va fer uns intents de narrativa i d'escriure alguna novel·la, alguna la veurem després, que era Isla dels Diamants, que era Isla dels Diamants, l'illa dels Diamants, que vol ser una al·legoria de la Vall d'Aran. Fa una idealització de la Vall d'Aran com si fos la illa, com si fos l'Edèn o si fos el paradís, que per ell era el paradís, evidentment. Bé, després de Condó, que ell mateix té aquesta inquietud per la llengua, és a partir d'aquí que comença a despertar-se l'interès per la llengua, per l'aranès, per com és l'aranès, per com s'ha d'escriure, perquè un dels grans debats de la llengua occitana ha estat sobretot la grafia, que si la grafia clàssica occitana, que si la grafia a la francesa o dita mistralenca, que és la que feia servir Frederic Mistral, o altres grafies. Bé, ell publica el 1915 un primer vocabulari aranès, que és la primera obra lexicogràfica, però bé, és molt deficient, i després ja fem un salt als anys 31 amb Joan Coromines. Joan Coromines... Que recupera tot el treball de Condó. Recupera tot el treball de Condó. I per què Coromines apareix? Perquè Coromines, a part de ser un gran lingüista i un gran excursionista que caminava totes les muntanyes, també les del Pirineu, també mossèn Cinto Verdaguer va caminar tot el Pirineu, doncs la mare de Joan Coromines era gascona. Aleshores, la família Coromines, als anys 20, anaven a passar l'estiu a la Vall d'Aran, perquè així estaven a uns 100 quilòmetres de l'altra part de la família. Aleshores, d'aquestes estades que feia tota la família, és a dir, el pare, que era l'escriptor el Pere Coromines, i anaven tota la família, perquè els Coromines crec que eren 11 germans, una família nombrosa, anaven tots cap a la Vall d'Aran, en aquella època, que no hi havia cotxes, vull dir, anaven amb carros i s'hi passaven allà 2 mesos. Aleshores, clar, el Joan Coromines ja va començar a recollir, va conèixer l'obra de Condó, va començar a recollir i de fet va fer la tesi doctoral de Joan Coromines és sobre l'aranès i la va publicar a l'any, ell es va doctorar a l'any 1928, Coromines, en aquella època tothom havia de llegir les tesis doctorals a la Universitat Complutense de Madrid, tothom havia d'anar a Madrid a llegir la tesi doctoral. Doncs ell va anar a Madrid, va fer la tesi doctoral i l'any 31 és quan publica els resultats. Bé, posteriorment, i aquí ja anirem més ràpid, passem de l'any 31, als anys 60 doncs apareixen un personatge que no era lingüista, que és en Casimiro Ademà, que era advocat i que publica també el dialecto aranès, i aquí veiem una cosa, que Coromines parlava de l'aranès però feia amb grafia a la catalana, per tant NY no NH, Bernat Sarrieu i en Josep Condó i mossèn Condó escrivien l'aranès diguéssim a la francesa, on la U l'escrivien OU,
Bueno, Condó depèn. Canvieu de grafia segons era obra i segons et publica qui volia destinar a l'obra. I després tenim Casimiro de Mà, que ens parla, fa un intent de gramàtica molt meritòria, però molt deficient, als anys 60, sobre el dialecte aranès, i ho escriu tota la castellana. Bé, tot això, arribem a l'any 79, que aquí és quan, diguéssim, comença el procés d'aquests 40 anys de normalització de l'aranès. L'Estatut del 79 reconeix, primer diu, encara tenien el dubte, no sabien ben bé què era, i diuen la parla aranesa. No sabien si dir llengua aranesa, si occità, si no sé què, diuen la parla aranesa. Bueno, aquests eufemismes que fan els polítics a vegades, que fan unes lleis que després les has d'interpretar, no? Van dir, posem la parla aranesa i després ja veurem. Bé, doncs l'any 79 l'Estatut d'Autonomia parla de l'article 3.4, diu la parla aranesa de la Vall d'Aran. Pam, serà l'objecte. Però aleshores aquí el primer repte va ser l'any 83, quan la directora general d'aleshores, la Aina Moll, va dir, bé, però això si s'ha de normalitzar hem de saber com ho hem d'escriure. I aquí ve un dels punts claus, quan creen una comissió d'especialistes, d'experts, agafa tant de Catalunya com de la resta d'Occitània, aquí hi havia Frederic Vergés, hi havia Robert Lafont, Jaume Taupiach, etc. I es posen d'acord amb una cosa, el que se'n diu la grafia clàssica, que era la grafia medieval que feien servir els trobadors, que seria la genuïna occitana, i es publiquen les normes ortogràfiques del 83. I això va ser el primer pas, però són ortogràfiques, perquè el que és la normativa de l'aranès és una adaptació al que és el parlar de l'aran. L'aranès, per exemple, fa el plural com el lleidatà amb ES final. O sigui, casa fa cases, mentre que la resta de l'occità aquest fenomen no el fa. D'aquí saltem a l'any 91, que és quan es crea el Consell General d'Aran. Aquesta fotografia és la seu del Consell General d'Aran. I això es crea perquè és la primera llei de règim especial d'Aran. I aquest és un segon pas molt important, perquè amb la llei de règim especial d'Aran és quan s'estableix l'oficialitat de la llengua. Es diu, l'aranès passa a ser la llengua oficial de l'administració aranesa. També per aquí, en aquests anys, és quan comença el primer centre de normalització lingüística de l'aranès, és quan s'introdueix als anys 80, abans del 91, però es comença a introduir l'ensenyament, l'aprenentatge de l'aranès a les escoles, de primer voluntari, i ja comença una altra història. En l'Estatut de 2006 ja s'estableix la llengua occitana com a llengua oficial en tota Catalunya i ja s'anomena llengua occitana i després en 2010 la llei de política lingüística de l'aranès aplicar aquella oficialitat de l'occità en la Val d'Aran. I aquí quan el que s'ha dit era llei de l'occità, aranès en Aran. Exacte. Que és aquesta portada d'aquí de la llei, que va anar dels pèls, perquè va ser en aquella legislatura, és el dia 3 d'octubre, i va ser l'últim ple d'aquella legislatura. És a dir, que si no arriba a convocar-se aquell ple perquè va haver un avançament electoral, doncs s'haguessin quedat sense llei. Bé, tampoc no del tot, perquè a la llei de política lingüística, tant la del 83 com la del 98, hi havia un article que, en resum, venia a dir i tot això que aquesta llei diu pel català, doncs també s'aplicarà a l'Aran per l'aranès. El famós article 7, que a vegades parlem. Bé, el 2005 es crea la Càtedra d'Estudis Occitans a la Universitat de Lleida, que és la universitat de referència quan parlem d'aranès i d'occità a Catalunya. El 2006 l'Estatut, com comentava. El 2007 es publica, aquí sí, important, la primera gramàtica de l'aranès amb cara i ulls, lingüísticament parlant, del doctor Aitor Carrera, de la Universitat de Lleida. El 2010, la llei 35-2010 que regula l'oficialitat de l'occità a Catalunya. I bé, i el 2014, que es crea l'Institut d'Estudis Aranesi, que és a petita escala, però és la institució acadèmica que, com l'Institut d'Estudis Catalans, ha de vetllar per la normativa lingüística de l'aranès. I bé, i el 2015, que és l'última dada que posem, perquè és la segona llei de règim especial d'Aran. Ja superada la del 91. El 91 aquí, ja es passem. Se restaura el Consell General
en 2015 s'actualitza, era llei de règim especial de la Val d'Aran. I bé, i aquest és el recorregut d'exigir la traducció. Allò que, per entendre que alguna vegada que fem un expedient, l'envies a Madrid i dius, me lo traduzca, que no. Bé, doncs això, l'oficialitat fora de l'Aran, pel que fa a l'aranès, és però una que se'n diu una oficialitat modulada, és a dir, perquè tot document escrit o tot document oral en aranès tingui plena validesa, sigui a Barcelona, sigui a Girona o sigui aquí mateix, però això no vol dir que l'Ajuntament de Tortosa o l'Ajuntament de Girona o qualsevol ajuntament hagi de fer totes les seves normes també o publicar-ho tot també en aranès. La llei ja diu alguns casos en què la Generalitat ha de publicar els textos, per exemple, totes les lleis del Parlament s'han de publicar també en aranès i després hi ha l'article 7 també, justament, diu que totes les disposicions de la Generalitat que afecten específicament a l'Aran també s'han de publicar en aranès. Però no és una oficialitat, diguéssim, plena, 100%, no? Perquè una vegada ens vam trobar una anècdota que algú ens va dir, home, és que el metro de Barcelona hauria d'estar en aranès. Home, no cal, perquè el metro de Barcelona no té parada a la Vall d'Aran. Si tingués parada a la Vall d'Aran per uns quants quilòmetres, potser sí, però no és el cas. Bé, i passem a l'escola. Aquí veieu un dels paneus més interessants. Així, en l'exposició prepausa cauqui llibres d'estudi, que dempués les podets agarrar, les podets tocar, les podets uellejar, i així vedets més o menys algun material escolar que hi ha en aranès i que és material actual, que es fa servir actualment. El que passa que, tot i que veieu editorial Teide o editorial tal, sovint veureu que veus el Consell General d'Aran. No hi ha mercat editorial per poder publicar en aranès. La majoritat de material escolar de les escoles de la Val d'Aran l'han els propis professors de multiviatges en situacions precàries. I quan hi ha una publicació com aquestes, doncs ha de ser subvencionada, altament subvencionada. Per això veureu Consell General d'Aran, aquí també, i aquí, encara que no hi surti, segur que també hi ha d'haver recursos públics. Actualment, en la Val d'Aran, l'educació infantil, l'escola Mairau, ells estem en aranès, se pren a llegir i a escriure primer en aranès, després en català, castellà i francès, ja se parla a la primària, s'ensenya en aranès, català i castellà, i en la secundària augments deu haver 2 hores en cada una de les 3 llengües. Augments. Al final, pensi que en l'Institut d'Aran, a l'hora d'ara, és matemàtiques i la llengua occitana en aranès. Tot s'ho deutes en català o castellà, perquè també hi ha manca de professors. Només no un so, perquè el professor de matemàtiques... Ja, és jubilat, és veritat. És jubilat, el Josep Sans. Clar, és que aquí, cada vegada que es jubila una persona, o plega algú, tot trontolla. Catalunya Ràdio va plegar també una persona, a l'Institut d'Aran, que està a Viella mateix, tocant a Betren, doncs el professor que el coneixem, Josep Lluís Sans, que és el president de l'Institut d'Estudis Aranesos. La llei indica que cau augments 2 matèries en occità. Un professor se jubila... S'ha jubilat. Ara cal esperar que el seu substitut també ho pugui fer. Sí. Jo deixaria el panel de mitjans de comunicació més tard i me'n vam taronades, xifres, llibres, llengua i cultura. Sempre ens miram, sí. Bé, com s'ha dit al començament, que ho has dit molt bé, un dels objectius d'aquesta exposició és presentar l'aranès com una llengua viva, perquè realment és dels parlants occitans que es manté viu.
tot i la precarietat, tot i que només són 2.000 i escaig parlants, però és viu. Això perquè hi ha unes polítiques de suport, perquè hi ha un reconeixement, perquè hi ha una escola, sobretot, que això ho permet, però també perquè hi ha una creació cultural en aranès. Que aquest plafó, pel davant i pel darrere, us ho explicarem tota l'hora, doncs diguéssim, la creació en teatre, en música, en cultura popular a l'Aran es manté fidel a la llengua. I aleshores aquest apartat d'aquí, concretament, que tenim aquesta vitrina, és de literatura. Evidentment, aquí no estem parlant que si es publiquen 1.000 títols o 1.000 novel·les, perquè no és el cas, però sí que hi ha creació literària genuïna en aranès. Aquí hi ha uns quants noms, el Josep Condó Sambiat, que l'hem esmentat abans, i aquí hi ha aquell llibre groc que és Era isla dels diamants, que és la seva obra més emblemàtica. Per això que us deia, perquè ell va crear aquesta... És una novel·leta, però com que és una novel·leta que fa aquesta al·legoria, aquesta idealització, que la Vall d'Aran és una illa de diamants perquè és un paradís on se salva la humanitat i se salva l'aranès i se salva tot, doncs clar, podeu comprendre que pels aranesos això té un valor simbòlic incalculable. En plus hi ha causa tincunde i que en la situació de la llengua occitana en costat francès ell en una situació força dolenta. Més per contra, tot el que era creació cultural, musical, teatral o literària en llengua occitana, ell enorme. Ell cau carrec d'impressionant i tot això ajuda a un territori petit com ara Vall d'Aran a cultivar i a crear també tota la cultura. Més que més, a nivell de literatura i de música, que podem veure de l'altre costat del paneu, la creació cultural d'Aran és força destacada amb tota la creació que s'ha en la resta de la llengua occitana. I bé, i aquí, tret de Condó i Pepita Caubet, que va morir no fa gaires anys, els autors que posem són autors actuals. Contemporaneus, actuals. Xavi Gutiérrez, que a més és el més jove, però tenim Toni Escala, el Paco Boia, que ha estat síndic de la Vall d'Aran, en Paco Boia, que a més de polític és escriptor, i en Jet de Montoya, que també. Aquí hi ha algun llibre, a més d'aquests, que n'han posat un exemplar de cadascun, han posat 2, 3, que us explico, que tenen un interès especial. D'una banda tenim la traducció del Nou Testament en aranès, que va fer mossèn Josep Amiell, que és un mossèn català, però que està afincat des de fa molts anys a... No, i aranès, ell de Garòs. No, ell no és aranès, és català. Jo pensava que era aranès. No, passa que ell fa 40 anys que està a l'Aran, o 50, però ell és català. Hi ha accent de Pujol o... Bé, sí, però de Pujol és ell català. Doncs ell va agafar el repte de fer, clar, el seu mossèn, per poder fer les misses i les litúrgies en aranès, i van dir, escolta'm, doncs, vinga, i sí, va fer ja fa uns 10 anys la versió del Nou Testament. Alguns l'animem que s'animi, però clar, és molt una feina titànica que continuï. De fet, va continuar, aquesta que hi ha aquí és la primera edició, perquè ara hi ha una segona edició que hi ha el Nou Testament i els Salms. Per tant, ja va fer un llibre del Segon Testament, que són els Salms. Ai, del Nou Testament, de l'Antic Testament, del Primer Testament. Però, clar, són molts llibres, si teniu una mica la noció de la vida, gràcies de fer tot el Pentateuc. És una feina titànica. Ell de moment ha fet els Salms, potser s'anima a fer altres llibres sapiencials de l'Antic Testament. Bueno, ha també el Missau. El Missau també. I bé, al fons hi ha un llibre de Rosa, que veieu que posa Anna Karenina, no? Bé, perquè tot i que aquí parlem d'autors aranesos, també hi ha una acció de traducció a l'aranès d'obres clàssiques de la literatura universal. Això ho promou l'Institut d'Estudis Aranesi, i bé, perquè hi ha un senyor que és el senyor Nogués, l'Antoni Nogués, que és un senyor que és català, que és de Lleida, però que està afincat, és un apassionat i un enamorat de l'Aran. L'Aran té això, que de tant en tant va algun allà, pum, i se queda enamorat. I bé, i aquest senyor, que està jubilat, doncs ha agafat
aquí només n'hi ha un, però ha traduït 15 obres, ja. Crim i càstig, Hamlet, l'obres de Shakespeare, vull dir, una biblioteca així de... I ell, doncs mira, li ha agafat aquesta sort d'això, també, sort d'això, perquè clar, si això ho has d'encarregar, doncs aquest senyor, doncs mira, la seva passió és traduir grans clàssics universals a l'aranès. I finalment, aquí al final, aquest perquè és el primer, ara ja n'hi ha 3, que això va ser un esdeveniment també el 2019, que és el primer Tintín en aranès, les joies de la Castafiore. De fet, és el 6è Tintín en occità. N'hi ha 2 en llengua d'Ossià, 2 en provençal i algun altre crec que no sé si és el Bernat, però bé, en aranès ara hi ha 2 més, ja hi ha 3 títols, no? I clar, doncs en aquesta situació i en aquest context tan reduït i de precarietat, un Tintín en aranès ha tingut un impacte brutal. Allò que us dèiem, quan es jubila una persona i el substitut això fa trontollar, per una altra banda, quan hi ha un fenomen com aquest que algú tradueix, que això és traducció d'Antonio Castet, un membre de l'acadèmia, tradueix el Tintín, escolta'm, de vegades, des de l'administració ja fem moltes coses, però de vegades fa més per l'aranès un Tintín que 2 anys de feina nostra. O, per exemple, si arribeu mai a Viella, baixareu per la carretera, arribeu a una rotonda i la primera cosa que veureu és Mercadona. Ara no vull fer publicitat d'un establiment comercial, però el Mercadona va fer una cosa, és l'única gran superfície comercial que hi ha a la Vall d'Aran. Això i els magatzems Boia a l'est. Sí, i el Plus Fresc, si vols. I el Plus Fresc, també. Però clar, Mercadona, com en termes de gran superfície comercial... I ha decidit tot en aranès. I bé, de seguida no van dubtar Mercadona. Si a Catalunya tot ho fan en castellà i català, van dir, nosaltres ho farem doncs en castellà i en aranès. I clar, i això també, des del punt de vista de visibilitat de la llengua, el paisatge lingüístic i la normalització, també ha tingut un impacte molt important. Quan tu arribes allà i veus Jesuda, Jesuda vol dir sortida. Sí, clar, quan veus Jesuda amb lletres grosses, i clar, allò ho veu tothom, i tal. I bé, només Ferriol, només, abans us explicàvem, en aquest plafó teniu una mica la cultura viva aranesa, des del folk, el teatre, dansa, música. Aquí tenim la Lídia Sans, que és la jove cantant que tenim ara, ja té una carrera de 6 anys o 7. Però ara té molta projecció. Té molta projecció, i a més té molta projecció internacional. Ell ha actuat a Nova York, ha actuat a molts llocs de França, vull dir, ella un dia va fer l'opció de dir no, jo canto només en aranès. Escolta, la qualitat de la música està en la música, i per tant no... Sí, era dit exactament, jo soc ciutadana d'Edmunt, més so en occità. És això. M'agradaria molt aquesta definició que digueu. Ha actuat. Jean de Nadau, que aquí també tu ne podes parlar força més que jo. Hi ha un fenomen en tot el territori occità. Joan de Nadau, encara que veus que era llengua perduda, Joan Nadau canta solet en occità, i cada concert, per tot en França, dieu 20.000, 30.000, 40.000, 50.000 persones de públic en un concert de Nadau. En tot cantar les lletres dels cançons. I la gent canta els cançons. I a Val d'Aran, aquest fenomen també, a Val d'Aran, tot és aranesi, tot és parlar. Ella diré, en els anys 30-40, tot és aranesi, sabien parlar o sabien comprendre, eren habituats als autidialectes occitans. Ara no. Ara tots els que saben és aranesi, des auti parlar occitans i gràcies als cançons de Joan de Nadau. Joan de Nadau, que, pels que no coneixeu els occitanistes, heu de saber que la principal ciutat amb més occitans del món és París. I en París hi ha un pliquer olímpia. I la secció, hi ha una cosa que és l'Institut d'Estudis Occitans, que es va crear just a la postguerra, de la postguerra, vull dir la postguerra de la Segona Guerra Mundial, i bé, l'Institut d'Estudis Occitans té seccions a cada departament. El departament francès és l'equivalent de les províncies d'aquí, cada departament. I aleshores hi ha, fora del que és el territori occità, hi ha una secció de l'Institut d'Estudis Occitans a París.
i és la més nombrosa i la més activa. Bé, això té una explicació perquè Occitània, que és al sud, ha estat terra de migració cap al nord. I aleshores, diguéssim, si mai aneu a París, us trobareu amb un fenomen que és similar al que hi havia dels marcelinos i dels gallecs que tenien bars, que molts bars i moltes botigues de carn eren d'auvergnats, de gent del sud d'Occitània. Bé, tot això que té a veure amb el Joan de Nadal, doncs que el Joan de Nadal en més d'una ocasió ha anat al famós, al mític Olímpia de París a fer els seus concerts periòdicament, ara ja no perquè ja és gran i està a punt que si es retira o no es retira, i clar, trobar-te al mig de París tota una sala com l'Olímpia amb tot de gent, no sé quin aforament té, però deu tenir... Era sala plia i la gent cantava, I la gent cantant totes les lletres, com era l'Immortela i d'altres, cantant-les en occità. Clar, això també ens fa pensar en un altre fenomen, que és que els occitans d'Occitània, diguéssim, de l'espai occità, d'alguna manera han perdut la llengua però encara mantenen un sentiment de proximitat amb la llengua. És a dir, no la faré servir quotidianament, però continua sent una llengua d'identificació. Hi ha un fenomen estrany, perquè hi ha llengua que no la parles jamais, que no la sabes parlar, que no l'has parlat d'arrenc, més la llengua en la que sabes els cançons, els reperberis, els proverbis, els dites populares, tot això que sabes és una llengua que no parles. Doncs hi ha aquesta situació de xoc d'identitat. I això que aprofita de l'aigua que veu Nadal. Posem un exemple, que és pròxim del català, vam parlant en francès, home, que estic fet, i l'altre diu, acorrai. Acorrai és el català, aixorrai. I vam parlar en francès i vas sentint, i tot, acorrai, de què és acó? O què és això? I van, com diuen ells, van trufant d'expressions i locucions, no? Sí, bueno, una que jo me'n recordo. Imaginem-vos la situació trasladada así, que tú te parles que en castellano, vamos todo el día hablando en castellano, los unos con los otros, solo hablamos en castellano, no hacemos nada más. La niña se me ha embarazado, claro, pues que no vulgui pols que no vagi l'era, porque ya le dije que no... I no s'embarazarà, clar. Jo recordo a Nimes, una vegada em va passar, aquesta no sé si l'havia comentat, estava a Nimes i un estiu, i en conversa, tot era en francès, i tot d'una s'aixeca un senyor i diu me vaig canviar l'aigua dels olivos. Vaig a canviar l'aigua de les olives, s'anava a fer un riu. Bé, i et trobes això, a part de l'accent, però que tot d'una van sortint frases i d'allò. Bé, tanquem el capítol, això veníem del Joan de Nadal, d'aquesta casuística que hi ha dintre de l'espai occità. Sí, i hagués, dilleu... I aquí passem al... I dilleu-te que les descobrirats vosats i tranquil·laments, quan vengats tranquil·laments a visitar l'exposició, veus que hi havia la mina de vocabulari, el cos i banc, de més parts de cos en aranès, les peces de roba... Això està a l'opuscle, també. Era muntanya... N'hi ha en piale. El calendari... Ja, dilleu, deixem matau, ja veuràs. Era olla, no, arriba era olla, home. Vols que arriba era olla? Home, que és el gran plat nacional. Era olla aranesa. A veure, hi ha múltiples aranès i molt més bonic, però hagués guanyat, era Pau no sé per què. Bueno, perquè era olla, ja està. Era olla aranesa, que ara... Això és per fer una fotografia, si mai aneu allà i us diu una olla aranesa, ja sabeu tots els ingredients. Hi ha alguna cosa curiosa, també, que això ho expliques tu, que és els garbanzos. Els garbanzos. Era olla no ne portava de garbanzos abans, perquè en occità, en llengua occitana, la paraula garbanzos no existís, no hi ha cap de paraula tal d'això. Els sedes se diuen, això us ho diré en català, la mateixa paraula per pèsols i per cigrons. Perquè en la codina tradicional occitana no hi ha garbanzos, doncs és aranès que ara se diuen sedes becuts, que era la paraula correcta, era la paraula popular i garbanzo perquè arribaren d'Espanya. I de l'altre costat en diuen en francès. Arribaren més que se perderen, en primer. És a dir, ja a l'estat francès ja tenien cigrons, com a tot arreu que havia estat de l'imperi romà. El que passa que per la tradició gastronòmica allà es van perdre. En canvi, pel que són les mongetes,
Els mongetes són un gran legume. Les mongetades són els grans plats tradicionals de la Val d'Aran, de tota Occitània. De tota Occitània. De la mateixa manera que en Catalunya seien calçotades, en Occitània seien mongetades, i se n'hi ha un pialer per tot. I després hi ha el cassolet, el famós cassolet, que és a base també de mongetes, i bé, hi ha molts tipus de mongetes a Occitània, però en canvi els cigrons els van perdre. A l'Aran es tornen a reintroduir per influència del sud. Els mongetes en la veïna t'envien força. Els cigrus, els garbanços, te'n van de 3 en 3. Ell força caro, de tia. I per això que se perdec. Aquí també, els de pobles, els cigrons són moderats. Sí, no? Exactament la mateixa causa. Bueno, ja podem deixar així. I aquí ja s'ho podeu entretenir, és anar mirant, o podeu mirar aquí, que és més fàcil, no? També hi ha algunes expressions, no sé si estan... Ah, sí, n'hi ha... que són la maques. darrera, frasesetes. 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 Bona nit, caragolls. Ja podem plegar. Ui, n'hi ha Tadide Vietna Cabell. Que vol dir, n'hi ha per dir veniu i veure, però en català diríem que n'hi ha per llogar i cadires. O cercar anet pels armaris, que aquí se diria picar ferro fred, no sé, perquè això també canvia d'un lloc com a carauta. Quan algú va molt borratxo, art com impeiro, que vol dir ple com un cistell. Axiques i miques, això dit en tot l'espai occità, en tota Occitània, des de Provença fins a Limousin, axiques i miques, vol dir poc a poc. Poc a poc. Tota pedra li és cantó, tota pedra li va bé, tota pedra li fa cantonada, tota pedra li és cantó. I en català diem normalment totes li ponen. O tota pedra fa paret, també es diu. Sí, no, però a d'aquest tota pedra li és cantó vol dir que aquest tot li va bé. Sí. Tu qualsevol cosa que li donis, la fa servir, li va bé, li funciona. Correcte. I després hi ha una cosa que aquí veiem músics, que és l'himne occità, no? L'himne occità era una cançó d'amor tradicional que no sé per què... Se canto, el títol és Se canto. En tots els països, en totes les comarques, en totes les regions de llengua occitana, aquesta cançó és sentida com una cançó pròpia, i l'occitanisme dels anys 50-60 l'adoptà com a himne. Al mateix moment, en Nissa, el moviment nissart també l'adoptà com a himne. En la Val d'Aran l'adoptaren com a himne i eren 83, crec que ell, no, 90 o 91 o 92. El Consell General d'Aran, any 2008, el Consell General d'Aran l'adoptà oficialment com a himne de la Val d'Aran. I una cançó d'amor. És una cançó d'amor, és una música medieval, que ve dels temps medievals, dels temps de Gaston Phébus, sembla, per tant del segle XIII, però que té moltes versions. I a cada dialecte. Però en la versió aranesa hi ha paraules que són deutiparlars. Correcte. Per tant, vol dir que eren paraules que abans a l'Aran, en aranès, també eren vives. I hi ha molta varietat de lletres, que es comença de just ma fenestro, hi ha un seu lun, sota la meva finestra... O de just la meva llestra, hi ha un grum. O de just la meva llestra, hi ha un seu lun i tal. I després hi ha moltes altres versions. El vern ja té altres lletres, és a dir, que et canvia la lletra, la música sempre és la mateixa, la llargada sempre és la mateixa, no? I l'estriuet també. Bueno, a País de Nimes canvia molt, que es diu a la font de Nimes. Sí, més fin final també cantes pas per ju. Cantes pas per ju i cantes per mi, que és el de ju. És a dir, la cosa curiosa és que totes les lletres, que canvien les lletres, però la tornada sempre és no canto per mi, canto per la meva estimada que està lluny de mi. En canvi, la versió tradicional aranesa diu no cantes per mi, cantes per la meva filla que està al costat meu. Per tant, se suposa que tots deuen cantar una noia aranesa. Se suposa. Però bé, el fet és que tot i canviant, que el de just més que a la font de Nimes hi ha una melier que fa de flor blanco com de papier. Aquells flors blancos faran també l'un per maridar els fills i fillo amb el garzum. Però després la tornada sempre és la mateixa, a tot arreu, excepte l'Aran. Bé,
però vaja. Bueno, no, l'Aran és la mateixa, passa que hem de cantar per la meva estimada que és lluny, i és per la meva filla que està aquí al costat. Exacte. Molt bé. Molt bé. Doncs, si... Ha sigut molt bon exemple de que te ho pots passar molt bé aprenent. Pots passar una bona estona, un bon engrescat i tots tornarem a remirar-ho i ho recomanarem. Clar que sí. Realment fa molta falta. I amb l'opuscle, doncs després amb calma vas repassant i dius, mira, veus? Curiós, això. És molt didàctica per les escoles perquè prenguin consciència de coses que normalment no hi pensem mai. A Catalunya tenim, ara faig un afegitó final, perquè si no el dic jo no el diu ningú, tenim 3 llengües pròpies. Pròpies. Català. L'aranès, perquè és l'occità de Catalunya, i després la llengua de signes catalana, que jo dic que és la petita de les nostres llengües, i aquesta que és la que practiquen les persones sordes, no? Que és la llengua gestual amb les mans, no? És que jo m'ocupo de llengua de signes, i per tant he d'aprofitar la vinentesa també per... Sí, ara estan fent un pas important, l'únic que, clar, és tota una altra història, no? Però són 3 llengües que se'n diu allò, lingüísticament, diguéssim, originades, que s'han originat en el territori, en el país, i que s'han desenvolupat i han evolucionat en el país. Aquest és el concepte de llengua pròpia. I bé, i dit això, ja he fet la meva falca de llengua de signes. I amb això hi ha un biscuit. I amb això hi ha un biscuit. Com acaba el rodolí? Fins demà a les 8. Fins demà a les 8. Molt bé.